gent de Twitter la fan un dels homes. Que m'agarres l'esquena. Oh, ara gravo què fa. Ah. Ara de cara, va. Si es nota que l'acabo de fer jo a la manera, man, és que l'acabo de fer jo. Agua aquí a la manera. Vaya que algú no trata, en ella. Se va a quedar magna de que no m'ho verà. Gràcies. El sucre no li va anar, eh? El sucre. No. N'hi ha més per l'estat. Està calent, això? Queda un rostit d'estar, està calent. Està calent, sí. Ells, que no ho veus? Ah, però jo això sí, necessito un gabinet per a pelar-ho. Jo, sense pelar-ho. Gravarem el secret, ara. Què? Ara gravarem el secret, aquí. Quin secret, que de com se fa la llioli? Gravarem el secret de com se fa la llioli, tu. El secret és la llioli. Jo, això... d'aquí en 2 anys ho faig. En seguida em fa mal el braç. No en sé fer, a l'allò. Home, jo en d'això d'estos una aceitereta d'estes menudes i au, gràcies, i en tot això he de descansar encara un que me canso que em fa mal.
trobo brans. Sí que trobo. Quines dones, el que hem dit. Vamos, tico, los anys pelats. Poseu-los aquí i després com es poseu el morter. A la tele. Trencareu la tele, nosaltres. Va carregat de fata. És xulo això, eh? Per això el motor té no res, eh? Treballant. Bé, fa mi treballant. Vale, passa més tard, a veure si hi ha alguna cosa més. Perquè això no acabarem. I quedarà xulo, aquest, eh? Que la caixa està per allà. Feu veure que feu alguna cosa, va. I ton pare ja treballem, ja no fem veure. Ara, ara, quan ve la seta de la conxa... Sí, però a més tal com està ara, no? Da igual. Això no és l'acte. Això és. La Lloli ha de fer així. Això us té un pia... La Lloli ha de fer així. Està guanyada la sopa ara. No sé més tu. Ja m'he dit 5 litros. Oi, és que jo sóc els anys. 2 litros i mig cada vegada, més o menys, però entre. Passa'm per davant. Està bruta. José María, ¿es así una de las voces? ¿Contenido vostre agregat al meu i està en les meves voces? ¿De Faena Madrid? I així t'he dit algo. Hola, Marta. Mira, ara no me les porta la tina, que se les ha de confortar. Guapo. Se la luz. Se la luz.
Quin impacte fa? Lleva només el que no top, el pantaló, no, només que no llevo ni el que no top. La tele aquí perquè la teniu? Ja sí, que han de fer llit. Mira. Que han de fer llit.